Avui comencem un apassionant recorregut a través de la història de les Illes Balears. Aquesta nova sèrie documental, El secret de les pedres, ens durà a través dels edificis més importants i més singulars de les nostres illes. A través d'ells descobrirem d'on venim i qui som. Esteu, per tant, molt atents perquè si escolteu les pedres, escolteu aquestes construccions, sentireu alguns secrets. La Catedral de Mallorca és, sens dubte, l'edifici més esplèndid i emblemàtic de totes les Illes Balears. Però la seva construcció no va resultar gens fàcil, especialment si tenim en compte les tècniques que s'empraven a l'inici del segle XIV. En aquest primer capítol del secret de les pedres descobrirem com es va aixecar la seu. Sembla mentida el que arribaven a fer. Això sí, la construcció va durar 300 anys. El primer que es va construir va ser aquesta part, el presbiteri, damunt l'antiga mesquita. Aquí, per cert, es va coronar el rei Jaume III. I sabeu en quin material es va fer la seu de Mallorca? Idò en marès. Milers de pedres que es van traslladar des de Santanyí, Llucmajor i altres pedreres que se situen a prop de la mar, ja que era més fàcil dur-les per via marítima. Ara ja tenim les pedres a Palma i s'han de pujar fins a més de 40 metres per construir les voltes de la part més alta. I és que la seu és la catedral gòtica més alta d'Espanya. Com pujaríeu aquestes pedres? Els enginyers de l'època van dissenyar una grua de roda, un sistema aparentment rudimentari, però que feia la feina molt més fàcil. Quan comença la segona fase és un moment molt especial. Decideixen fer-la més gran sobre la marxa. Canvi de plans, augmenten les dimensions, fan naus laterals i fan aquestes tres grans rosasses. A finals del segle XIV es fa una nova empenta a les obres. Es construeixen les capelles laterals i el portal del mirador, que diuen és una obra mestra del gòtic. A la quarta fase fan les darreres voltes i el portal major. Tres segles després, aquesta catedral està acabada. Però segur que us haureu fixat que el portal principal no és igual que l'actual. El 1851, un terratrèmol tira l'enfon principal de la catedral, que ja estava tocat per una lleugera inclinació de l'edifici. Després van construir l'actual portal de l'Almudaina. Però tornem al principi. Per saber d'on ve la seu, ens hem de remuntar fins a la conquesta de Mallorca per part de Jaume I d'Aragó. Ciutadà Pere Martell, nos volem agrair aquest magnífic menjar que ens vol fer. L'honor és meu, majestat. Però com a navegant i com a intercanviant, torna-nos a dir d'aquestes terres de Mallorca que heu comentat abans. Com et somriu? Hi hem estat una o dues vegades. És una illa de nom de Mallorca. I aquesta illa té un rei. I aquell regne té altres illes, Menorca i Luisa, que fan això que el rei de Mallorca les manda. I hi ha cap d'altre ill? Sí, majestat, la Formentera, qui hi habita? Serrens. Gran rei, nos pensant que hauríeu de conquerir aquella illa. I això que Déu vol, ningú ho pot negar. Seria cosa meravellosa per a les gents que oiran de la conquesta d'aquest regne dins la mà. Un regne enmig de la mà. Un regne dins la mà. Aquest rei és Jaume I d'Aragó, més conegut com el Conqueridor. El nom li va perfecte, ja que ell ampliarà els dominis de la corona de forma important. El seu objectiu és Mallorca. Vol fer fora els musulmans i establir aquí els inicis d'un nou regne, el Regne de les Mallorques. Un estol format per 150 embarcacions i més de 15.000 guerrers salpa de Salou, dia 5 de setembre de 1229. La idea és desembarcar a Alcúdia, però es troben amb un temporal tan fort que es desvien
i perilla tota la missió. Conta la llegenda que el rei en Jaume està tan apurat pel temporal que fa una promesa a la Verge Maria. Finalment desembarquen a Santa Ponça. Assetgen durant uns mesos la ciutat principal de l'illa, la Medina Mallorca, que en paraules del rei és la vila més vella que han vist mai. Conquereixen Ciutat de Mallorca el 31 de desembre. Comença així l'etapa cristiana de les Illes Balears. Dalt d'aquest penya-segat on som ara i on abans hi tocava la mà, s'ha organitzat sempre sa vida i es poder de Palma. Molt a prop d'aquí, a més d'aquesta magnífica catedral, s'han aixecat també els palaus de reis i de governadors i ses cases de nobles i burgesos. El 1229, però, el que es troba Jaume I en arribar a ciutat és una cosa molt diferent. És una mesquita musulmana. El rei Jaume compleix la seva promesa de dedicar un temple a Santa Maria. I ho fa justament aquí, però no té temps de construir una magnífica catedral, així que simplement fa purificar la mesquita musulmana i la converteix al culte cristià. Les misses i celebracions poden començar tot d'una. Espasa aquí, Antoni Ignasi. Sí. Bueno, és feixuga, ben feixuga. Sí que ho és, sí, és veritat. No? Alerta, Sí. Més per, manejar amb una mà només. Aquesta és per dur una mà? Una mà, sí. No, tothom té la idea de Braveheart, tot això amb dues mans, no. Això és del segle XVI. El segle XVI era dues mans. I en el segle XIII, que estem ratllant noltes? Només d'una mà. Només era espasa d'una mà. Sí, sí. Aquesta correspondria, per tant? Sí, sí, sí. Correspondria a l'època. Sí, sí. Aquest pont d'aquí dalt, redó, és d'aquesta època, i aquesta la creuera també. Ah. Sí, sí. Seríem aquestes i les armes que haurien emprat per conquistar Mallorca quan va venir el rei en Jaume? Una, una d'aquestes armes. El rei en Jaume semblava que havia de conquistar ciutat amb oracions, però al final va ser un acte de guerra. Sí, va ser un acte de guerra i li va anar molt bé que se va trobar amb una... amb aliats, va trobar una guerra civil a Mallorca i una part dels musulmans mallorquins el van ajudar. No? Això va fer més fàcil la conquesta de sí, la ciutat. Sí, sí, sí. No. Hauria durat molt bé, molt més temps. I trobeu que haurien emprat dues passes com aquesta, similars sí, com a mínim. Sí, sí. És una de tantes. Això és una arma ofensiva, no? Bàsicament d'armes ofensives, hi havia pràcticament espases, eren espases de tall, no eren per punxar. Serien per tallar, per escapçar? Sí, per escapçar, per tallar, per tallar així de costat, sí. Si de punta no, no? Guardarem això, que no m'he de fer un tall. No hem de fer mal, no, ara. Perquè és molt fidel, aquesta reproducció. Escoltau, Antoni Ignasi, i si aquestes serien les armes d'atac, quines serien les de defensa? Perquè et suposa que els altres, els adversaris, també duen unes eines similars. Sí, sí, sí. Bé, les armes de defensa... damunt totes, ja, els cavallers duien, parlarem primer de cavallers, duien una cota de malla, sí. Una cosa típica també dels segles anteriors, no? Aquesta cota de malla la duien damunt una camisa llarga, per protegir-se de les fregades, damunt del cos, no? I això podia anar pintat amb els escuts de cada cavaller, per identificar-lo, o damunt encara duien un sobresenyal que deien, molt prim,
que és on posaven els seus senyals d'identificació perquè procurassin a la batalla no fer-los mal, perquè valien més vius que morts. Si els capturàvem els podien demanar un rescat. No? És un sistema de defensa, també. És un sistema, és el millor. Clar. O sigui, valien més indemnes, sants. Clar. No? Bé, i després, el cap, tothom té la idea d'aquell, de l'elm, la paraula casc no l'usarem, perquè estaria fora d'allò, no seria... No existia, quan hi havia aquesta paraula, no? Un elm que era com una bota, amb només amb dues ratxilleres per veure-hi, no? Però era molt incòmode, i és quan feia calor encara més, no? Per tant, existia, però l'usàvem poc. I la protecció que duia més al cap és allò que s'anomenava un capell de ferro, sí. I llavors, evidentment, vindo d'un escut. Aquest escut, protegir d'escots. Aquest escut, en la forma típica dels escuts heràldics, no? amb punta de mal de baix. Sí. No? Aquest escut depenia, les mides depenia molt, perquè si el duia el cavaller mentre es cavalcava, en la part inferior s'havia de protegir les cuixes, que és on atacaven els homes de peu, si podien. No? Si parlem de la gent, allò que serien els soldats rasos, no? Aquests, ni cota de malla, ni res de res, vull dir, anaven, els més eficients anaven com amb una camisa tan sols, amb una rodella i una llança curta per esbudellar els cavalls. La millor manera per tomar el cavall era atacar el cavall. Però el cavall també anava defensat. Que també du protecció. Abans hem parlat de les armes ofensives. Totes aquestes armes ofensives se multiplicaven la seva efectivitat quan la duia el cavaller en tota l'empenta, en tot el pes del cavall. Bueno, Antoni Ignasi, i en aquella època els cavalls què eren considerats? Sistemes de defensa, sistemes d'atac? Home, els cavalls, juntament amb les màquines de guerra, amb els ginys, eren els dos elements principals. Aquí parlant de cavallers i cavalleria, parlant de cavalls. I suposava un sistema d'avantatge damunt dels altres tenir un bon cavall? Evidentment. Ara tu imagina't el pes del cavall, que se te tira damunt, i tu vas ensenyant si s'espasa i tot aquest pes del cavall ho projectes cap al teu enemic, en el teu pes. No? Aleshores, la cavalleria dins el món feudal era fonamental, i la conquesta de Mallorca també. Si eren peces tan importants, també se'ls devia protegir de qualque manera, no? Evidentment, naturalment. Igual com imagina't que valia un cavall d'aquests, no? Clar. Aleshores, duien una protecció exactament igual com la del cavaller, o sigui, de cota de malla, no? I damunt també podien dur cobertes de cuiro, no? També podien dur el mateix sobresenyal pintat, podien dur, no? Duien sobre el senyal pintat en l'escut del cavaller, exactament igual. Sí, no? Els senyors, els cavallers sí, més destacats. Sí, que també servia per protegir de la calor de sal, no? Com el cavaller. No? I evidentment, els soldats, els homes de peu, allò que anaven a fer primer era fer caure el cavall. No? Lògicament no es feia amb aquest tipus d'espasa, això. No, se feia amb un coltell, amb un punyal llarg. No? És això que feien els famosos almogàvers. Que era gent que anaven pràcticament sense res, com sense era res, sí. Un banyador, que diríem avui en dia, sense res, però tenien una agilitat terrible davant el pes que havia dut el cavaller. I valentia. I valentia. Però tot s'aixecava d'avall. Vull dir, un cavaller, quan perdia el cavall, quedava malament, quedava en desavantatge. Evidentment duia una gran protecció davant allò que duien ells, no? Els cavalls eren estancs. Eren estancs avui en dia. Aleshores, els cavalls obrien camí, a tota la infanteria que pogués venir darrere, no? I el gran toc, xoc, era entre cavalls. Cavall de l'enemic i cavall d'un bando i d'un altre, no? Tot d'una us mostrarem com hi va haver canvi de plans en aquesta construcció. A l'inici de la segona fase decideixen ampliar la seu i afegeixen naus laterals i construeixen també aquestes grans rosasses. La construcció de la catedral com a tal comença uns anys més tard, concretament el 1306. Es construeix ves costat de la mesquita original que hi havia i amb els anys creix per damunt d'ella i fins i tot l'acaben enderrocant. La construcció, la primera iniciativa, és obra de Jaume II, rei de Mallorca i fill de Jaume I, el conqueridor.
Hola, Dani. Com va? Com va? Molt bé, tu? Molt bé. Escolta, volíem saber, això és origen, idò, de la catedral. Sí, això és origen de la Seu, tot comença per aquí. I se'ls diu Capella de la Trinitat. Sí, se'n diu així, Capella de la Trinitat. De quan comença, més o menys, això? Això comença aproximadament a principis del segle XIV, és a dir, 1300, és quan s'inicia la construcció d'aquesta capella. Molt bé, qui l'encomana i per quin motiu? Doncs mira, l'encomana el rei Jaume II i l'encomana amb un objectiu molt clar, que és que aquesta capella funcioni com a mausoleu per la dinastia de reis de Mallorca. Uh-huh. És a dir, aquí haurien de ser enterrats tots els reis i reines propis d'aquesta dinastia. Aquesta és la finalitat. Aquesta és la finalitat. Perquè després això va anar canviant amb els temps, com hem vist. Sí, sí, la capella s'ha ofert canvis, modificacions, ha estat en culte, fora de culte, vull dir, ha passat les seves vicissituds. Sí. El que sí veiem és que hi ha un desnivell important entre aquesta capella i la resta de la seva. Sí, sí, mos trobam uns 7, sí, 5 o 6 metres per damunt del nivell d'enterra del catxanau central. I això, bueno, destaca una mica respecte d'altres construccions. Val a dir que el mateix rei que va manar construir aquesta capella, que és Jaume II, també va fer construir el castell de Reis de Mallorca a Perpinyà. Uh-huh. Allà trobam un paral·lel amb aquest tipus de construcció. I és que en aquell castell hi ha la capella, i en aquesta capella també s'hi produeix el mateix tipus de desnivell. És a dir, tenim una part alta, una part baixa i una nau. A Perpinyà s'explica de manera que la capella baixa era la que anava destinada per ús de la reina i la capella alta era destinada per ús del rei. Tal vegada aquí era un ús igual o potser només havia estat una adaptació, diguem, de model arquitectònic traspassat aquí, no? Us has dit que la finalitat era mausoleu i el que sí podem veure sí. És que hi ha reis enterrats aquí. Sí, sí, en Manco en tenim dos d'aquesta dinastia. Ell és Jaume II? Sí, aquest és en Jaume II. Aquesta és el sepulcre on està enterrat en Jaume II. Per aquesta capella, mos has contat també que ha patit alguns canvis importants, no sempre ha estat així oberta i recuperada com la veiem ara. Sí, exacte. En aquell moment, quan el bisbe Campins decideix tornar a recuperar aquest espai, aquí el que teníem era la capella completament tapada per dos retaules que s'havien col·locat just davall la capella. Aquests dos retaules el que feien era tancar completament i aquest espai havia quedat com una zona d'usos. Usos que fins i tot hi comptaven amb una cuina aquí de dins. Aquí? Sí, sí, sí. Curiós. Com a mínim està ben recuperada ara, podem dir, no? Això sí, sí. Així, aquí dins hi ha les despulles del rei Jaume II que va ordenar la construcció. Així és, començar ses obres. Que va començar les obres de la construcció de la Seu. Sí. Unes despulles que a més han patit algun episodi una mica cruel, podríem dir. Segons conten, cada any se destapava no, el sepulcre aquell, el sepulcre d'en Sabatini, que no aquest, sí. I la gent venia i venerava les despulles del rei. I clar, qui podia pues, agafava... No? Un trosset a un altre. Quina impressió, no? Una mica, home, tot el tema de... Sí, tot aquest tema de, diguem-ho així, com a relíquies, però ja tenia, no? Un cert afany i una certa moda en aquell moment. A partir del segle XII s'edifiquen per tot Europa les catedrals gòtiques. Són temples impressionants, tan alts que sembla que vulguin arribar al cel. Sembla un miracle que es puguin aixecar aquestes construccions amb les tècniques que es coneixien a l'edat mitjana. Unes construccions que han arribat fins als nostres dies tan ben conservades. Però tot això requereix un temps. En el cas de Mallorca, van fer falta 3 segles per acabar la catedral de Mallorca. Començant pas a pas. Com hem dit, el primer que s'edifica a partir de 1306 és la capella de la Trinitat i també la part del presbiteri. En aquest gran absis va ser coronat l'any 1327 el rei Jaume III. També es fa en aquesta etapa la primera base del campanar. Mirant ben bé per damunt, si una cosa fa falta per fer una obra com aquesta, són milers i milers de pedres. D'on surt tot això? Idò les treuen de diverses pedreres tant de prop de Palma com d'altres bandes com Santanyí i Llucmajor.
Els mestres picapedrers més experimentats trien la pedra més adequada. Les pedreres més útils en aquest sentit han d'estar situades a prop de la mà per motius de transport i han de ser de molt bona qualitat. Ara ja hem vist com duen tot el material d'obra fins a la seu. Ara es tracta, però, de pujar tot aquest material fins dalt per poder continuar en l'obra. I sabeu com ho feien? I amb una grua de roda. Es tracta d'una màquina de dues rodes amb uns travessers enganxats. I com funcionava? Senzill. Una o dues persones havien d'entrar dins d'aquesta gran màquina i amb peus i mans fer-la rodar i funcionar. Amb un sistema de cordes i politges feien girar aquest sistema i pujaven el material fins dalt de tot. Com un hàster, ja ho sabem, però és un sistema com un altre de fer la feina més fàcil. A la catedral hi havia dues rodes com aquesta, una en el mirador i una altra per dur el material fins dalt de tot. Una feina més feixuga, eh? En aquesta segona fase, les obres les paga el bisbe i les aportacions del clergat i dels fidels, els de Mallorca com els de Menorca i els d'Eivissa. Ara es produeix un canvi radical en el plantejament de l'església que la farà encara més monumental. Si en principi semblava que tindria una nau, decideixen que en faran tres. També augmenta l'alçada de l'església. La diferència amb el presbiteri que hi havia és de 12 metres més amunt. Aquests nivells en l'alçada es resolen en l'obertura de tres grans rosasses. Sabeu quants metres té d'alçada la nau central de la catedral? I de són 43 metres. Aquesta alçada la converteix en la catedral gòtica més alta de tot Espanya i una de les més altes a nivell europeu. Aquí dins, les proporcions, com podeu veure, són impressionants. Tenim una nau central que és altíssima, amb uns pilars que són extremadament prims. Això fa que sigui molt difícil aguantar el pes de tota la construcció. I per aquest motiu, la solució és construir uns contraforts de fora de l'edifici que ajudin a suportar el pes de totes aquestes pedres. Nit del diumenge 14 d'octubre de 1403. Un fet sacseja ciutat de Mallorca. Les pluges que han caigut durant dies fan créixer la riera, que en aquest moment passa encara pel centre de Palma. Una llau d'aigua i arbres arriba a desbocar amb tanta força que romp la morada i entra arrasant la ciutat. Destrueix tots els ponts de la riera i també 1.500 cases. És un desastre natural, per a molts, un càstig de Déu. En sol de mala badia apareix plena de cadàvers. Han mort més de 5.000 persones. El vent arrossega els cossos cap a Illetes, on són enterrats de forma provisional. Tres anys després, traslladen aquests cossos i els enterren amb honors a la seu, on tenen ara un record destacat. A final del segle XIV, el papa Climent VII nomena Lluís de Prades i d'Arenós com a bisbe de Mallorca. És un personatge avançat al seu temps, obert, viatger, molt vinculat a la cort papal d'Avinyó i a la corona d'Aragó. Oncle, quina alegria que hagi pogut venir. No podia faltar les noces de la meva neboda, i menys quan es casa amb el nostre estimat rei Martí. Qui m'ho anava a dir? Mai m'hagués pensat que acabaria com a dona de companyia de la reina Maria de Luna. Déu la guardi en glòria. Saps que estàs en una situació molt delicada. Des de la mort de Martí el Jove, que el rei Martí I ha quedat sense hereu. I tothom té posades les esperances en vos. Ho sé. Sé que li he de donar un fill tan aviat com Déu vulgui. Però prou de parlar de nos, que me'n dieu de vos? Com us van les coses com a bisbe de Mallorca? Va bé. Quan estic de viatge o atenent els assumptes de la cort, deixo allà un bon grup de vicaris que es fan càrrec de la diòcesi. Com sabeu, hem començat la construcció d'un temple en honor de Santa Maria a Ciutat de Mallorca i m'he proposat donar un gran impuls a les obres. I com ho fareu?
Tinc entès que aquestes construccions són molt costoses. A més de les aportacions habituals, he establert una nova mesura, la proferta, perquè la gent pugui contribuir amb una quantitat més gran durant 10 anys. I per ser bon exemple, jo he donat 1.200 lliures del meu i he cedit un esclau. De moment, en tenim molt bons resultats. 1.200 lliures, és una gran quantitat. Totes aquestes aportacions fan que les obres avancin a bon ritme entre finals del segle XIV i bona part del segle XV. S'edifiquen ja capelles laterals, arcbotants i contraforts exteriors. Les naus principals creixen fins al portal del Mirador, que està considerada com la gran obra mestra del gòtic mallorquí. Desmirador, però mai hauria imaginat que fos una feina tan detallista. Així és, estic preparant l'idea general del portal. I vos, qui sou? Jo, diguem, un viatger en els temps. Un què? Res, no feu cas, no feu cas. I deis que hi voleu posar en aquest portal? Serà una obra magnífica. Les arquivoltes i el timbà estaran plenes d'imatges en pedra. 10 figures d'àngels en Sant Miquel i Sant Rafael. Després, aquí, 10 àngels més en 5 profetes i 5 patriarques. Al timbà hi haurà la Santa Cena, el Pare Etern i la Mare de Déu amb el nin. Això m'agrada, mestre, però m'assembla molta feina per un únic artista. No, no estaré tot sol. Ja estan de camí dos imaginers estrangers. Qui són? En Jan de Valencià i en Rick Alemán. No, no me son, no son. Són dos imaginers de prestigi. Aquí només podem fer feines millors. Amb l'ajuda d'aquests escultors, o imaginaires, com els deien en aquell temps, les obres avancen fins que els responsables moren o els substitueixen. Finalment, qui acaba les obres del portal del Mirador és el mestre escultor i arquitecte mallorquí Guillem Sagrera, autor també d'altres edificis emblemàtics com la Llotja de Palma i el Castell Nou de Nàpols. Un altre bisbe que dona un impuls important a les obres durant el segle XV és Gil Sánchez Muñoz. Però aquest no és un religiós que primer és capellà i acaba com a bisbe, no. Aquest abans va ser papa, o més ben dit, antipapa. A finals del segle XIV es produïa el cisma d'Occident, una divisió dins de la cristiandat que fa que durant uns anys hi hagi diversos papes a la vegada, els de Roma i els d'Avinyó. El 1424, Gil Sánchez Muñoz és elegit papa a Avinyó, amb el nom de Climent VIII, i el recolzament de la corona d'Aragó. En canvi, gairebé tota Europa defensa ja el papa de Roma, Martí V. Finalment, Gil Sánchez Muñoz abdica el 1429. En reconeixement per haver acabat amb el cisma de l'Església, el papa Martí V el nomena bisbe de Mallorca. Aquí fa molta feina, però també discuteix molt amb els canonges de la Seu. La llegenda diu que ell ordena que l'enterrin enmig de la sala capitular gòtica, pensant que així seguirà present a les reunions dels canonges per sempre. I què fan els canonges? Enterren el darrer antipapa de la història a la sala capitular gòtica com ell vol, però després ordenen construir una segona sala capitular, la d'estil barroc, per perdre'l de vista d'una vegada per sempre. Tot d'una us mostrarem l'ensurt de 1851. Un terratrèmol sacseja ciutat i tira part de l'enfront principal. Després decideixen construir l'actual portal de l'Almudaina, molt més reforçat que l'anterior. A la quarta fase d'obres de la catedral s'edifica el portal de l'Almoina i alguns edificis addicionals com la Casa de l'Almoina. També es fan les darreres voltes fins a tancar l'edifici per baix. El darrer que es construeix és el portal major.
l'any 1601, 3 segles després d'haver començat les obres, la catedral queda acabada i beneïda. I jo amb aquesta capa aquí dec ser. Idò, un rei, clar que sí. Som Carles I d'Espanya i cinquè d'Alemanya. Un rei que visita el 1541 Ciutat de Mallorca en el seu viatge cap a l'Alguer per plantar cara en el pirata Barbarossa. Quan arriba aquí li fan festes, salves d'artilleria, convits i ornaments per tot. Ell arriba i fa una volta a cavall en els carrers del voltant de la Seu i després entra a través d'un gran arc de triomf que li han preparat els canonges. Després entra per la porta de l'Almoina i va fins a Saltar Major, on el bisbe el beneeix. Finalment sortirà per la porta d'Esmirador. El rei Carles V assisteix cada dia a missa a la Seu, una Seu que estarà plena de gent i ell estarà protegit per unes cortines. Tot això fins que torni a embarcar en aquesta missió cap a l'Alguer contra Barbarossa, una missió que serà un fracàs. Durant la seva estada a ciutat, el rei aprofita per conèixer Mallorca. Es mostra sorprès del que aquí troba i, de fet, confessa que no sabíamos que teníamos este regno escondido. Conta la llegenda que aquesta és la cadira on se va seure l'emperador en el segle XVI quan va visitar Mallorca. Aquí s'asseia durant les misses a les que assistia a la catedral. Aquells dies es va fer acompanyar de magnats i senyors vinguts d'arreu. A l'altar es van disposar tot tipus de comoditats. Hi havia coixins, brodats i fins i tot reclinatoris. La visita de Carles V i la seva cadira. És una pàgina més de la història destacada de la catedral de Mallorca. Durant l'edat mitjana, qualsevol persona perseguida per la justícia es podia refugiar a esglésies i algun monestir i allà estava protegit per l'autoritat religiosa.
és el que s'anomenava acollir-se a sagrat. És com avui en dia es fa a les ambaixades. Si estaves dins aquest recinte, es podia dir que te salvaves. Si sorties d'allà dins, la justícia et podia agafar. El campanar de la Seu acaba sent un refugi per molts d'aquests perseguits. Entre el segle XVI i XVII n'hi arriba a haver tants homes i dones que fins i tot fan barraques per damunt les terrasses de la catedral. Al final, els canonges demanen al bisbe que posi ordre i acabi en les actituds escandaloses. Una història curiosa és la de la noble Elisabet Safortesa Waldesmur. Sempre havia tingut inclinacions religioses i era molt amiga de Santa Catalina Tomàs. Però es va casar i encara jove va quedar vídua. Va ser llavors quan va decidir tancar-se dins la Seu, en concret dins una petita estança al costat de la capella de Sant Pere o del Santíssim que hi havia al darrere. Es diu que vam anar a tapiar la porta que donava al mirador i de la que encara s'aprecia la forma. Vos podeu imaginar com devia ser viure aquí durant 10 anys, una habitació tan petita i tan estreta. Tenia només un petit finestró per on li passaven es menjar i aquí resava hores i hores asseguda. En qualque motiu sa de gent despobla, l'idea s'adona emparedada. I emparedada va quedar fins que va morir en aquestes parets 10 anys després, el 1589. És un poc claustrofòbic tot això. No aguantaria jo ni 10 minuts. Aquesta que veus era la façana original de la catedral. Tota la estructura de voltes altes feia pressió damunt d'aquesta façana que a poc s'anava inclinant una mica cap endavant. El pitjor però succeeix l'any 1851. Dia 15 de maig es produeix un gran terratrèmol que afecta tot Palma. Cauen edificis de Petcentre i fins i tot aquesta façana queda malmesa. Cauen pedres i un tros de la torre més alta. L'edifici ha quedat danyat, especialment aquesta façana. Que decideixen fer-la tota de nou. Per això encomanen aquesta feina a l'arquitecte Joan Baptista Peirenat, que és encarregat de fer-la de nou i deixar aquesta façana tal i com avui coneixem s'enfront de l'Almudaina. El nou enfront de davant l'Almudaina realment actua com un contrafort per aguantar els pesos. Sabeu com es puja per aquests pinacles laterals? I d'on no es pot, perquè són massissos. Fan l'efecte de tenir finestres i obertures, però dins estan realment plens de pedra. Això sí, la portalada major d'estil renaixentista sí que és original. És l'únic que es conserva de l'anterior estructura. Fixeu-vos en tots aquests objectes que envolten la figura de la Mare de Déu. Una casa, una torre, una font, un lliri, una rosa, un mirall... Tot això simbolitza la puresa de la Immaculada Concepció. Avui en dia molts li diuen Catedral de la Llum, però això és un nom modern. Antigament era una catedral cega. Fins ben entrat al segle XX, els vitralls estaven preparats però tapats, així que l'interior era molt fosc. A més, el cor ocupava el centre de la nau central. L'altar estava al fons de la capella reial i enmig hi havia el retaule major gòtic que tapava en part la imatge del bisbe. Resultat, una catedral immensa de 6.000 metres quadrats, però inútil, perquè l'Eucaristia costava de veure i amb poca gent quedava plena. L'any 1898 nomenen bisbe de Mallorca Pere Joan Campins, un home que arriba decidit a fer canvis. Al cap de molt poc temps, ja contracta amb un famosíssim arquitecte perquè reformi la catedral.
Bon dia, Isabel Pins. Aquest arquitecte modernista, que cerca inspiració constant en la natura, és Antoni Gaudí, que en aquests moments ja està treballant en la Sagrada Família de Barcelona. Heu acceptat el nostre encàrrec per reformar la seu. Em pot explicar el projecte que té en ment? Gràcies, excel·lentíssim senyor Campins. Està clar que els habitants del Mediterrani sentim la bellesa amb més intensitat. I per això aquesta obra que he plantejat donarà més esplendor al temple. Ja li he dit que vull tres coses. Una nau per al poble, un altar per a Déu i una cadira per al bisbe. Tot i que no sé si serà una mica massa modern. Encara que a l'Església viu moments de canvis per tot el món i ens hem d'adaptar. Els fidels mereixen viure bé i participar en l'Eucaristia. Això és el futur. Catedrals hi ha en Espanya i per altres nacions que li duen a la de Palma grans avantatges. Però a tal volta no n'hi ha ni una que li passi al davant amb belles i gentils proporcions. Però tota aquesta harmonia de proporcions està tirada a perdre i s'ha de corregir. I per fer les coses bé, calen dues coses. Una, primer l'amor a elles, i després la tècnica. I aquesta és la tècnica. Puc tranquil·litzar més, perquè tot en certs aspectes, Gaudí empra la catedral com a camp d'experimentació d'idees que més endavant aplicarà a la Sagrada Família. Volia que vinguessis aquí i per mi em donés una explicació del per què cauen les coses aquí. M'ho he gastat tot, m'he gastat tot i tu ja te'n podies haver anat perfectament de viatge. Senyor, però jo estic molt... Ha d'entendre que amb aquest pressupost no podíem fer miracles. El personal no està prou qualificat. Però això és un problema teu. És un problema teu. Tota aquesta part de la catedral s'ha de fer punyetes a caigut. No, i no estic a problemes, tinc problemes amb tu. Jo m'he basat en els planos que vostè va fer. No, i he seguit tota la línia, tot el que... Després d'una discussió amb el contractista, Gaudí abandona les obres en 1914. Un any després, el bisbe és mort i Gaudí perd així el seu principal valedor. La reforma s'atura de forma definitiva. Que no has fet res aquí, ni aquí. Ens han de tornar a trobar. No m'has seguit res dels que veig. No ens han de tornar a veure més. Prou, s'ha acabat. Però l'obra de Gaudí ha quedat per sempre vinculada a la catedral i ha influït fins i tot en modificacions posteriors com l'obertura de més vitralls o la reforma de la capella del Santíssim, obra de l'artista Miquel Barceló. Feta entre 2002 i 2007, representa l'Eucaristia a partir de la multiplicació dels pans i els peixos. Hem contat ja la història de tot el que hi ha d'aquí cap a dalt dins la catedral, però hem de tenir present també que hi ha moltes històries i molt interessants d'aquí i cap a baix, baix terra. Personatges il·lustres, famosos i d'altres més desconeguts descansen per sempre sota la catedral. Ara us contarem la història d'un parell de personatges populars desconeguts que al final s'han convertit en llegenda. Any 1285, l'infant Alfons d'Aragó arriba per prendre el regne de Mallorca al seu oncle, el rei Jaume II de Mallorca. Ja té tota l'illa, però un grup de fidels al rei Jaume resisteixen al castell de l'Aragó.
Rebels! Lliureu les claus del castell o deixeu-vos prendre! I qui es demana que entreguem el castell? En Fos d'Aragó i Mallorca, jurat com rei i hereu. No coneixem altre rei que el rei Jaume. I a Mallorca, un en Fos és un peix que es menja en salsa. El llamp us prengui. Qui vas a insultar així el rei d'Aragó? En Guillem Cabrit i el meu company, en Guillem Bassa. Bassa i Cabrit, diuen? I des del Cabrí me'l menys torrat. Aquí jur que com a Cabrí vos tornaré. Obriu! Uns dies després, el rei Alfons III pren el castell d'Alaró i fa el que havia promès. Crema en Bassa i en Enrostit vius damunt ses brases com a càstig pel que havien fet. Però quan el rei en Jaume recupera Mallorca, recull ses restes dels seus dos defensors. Amb els anys, el poble de Mallorca acaba venerant com a sants i com a màrtirs en Bassa i en Cabrit, fins que en el segle XVIII fins i tot s'arriba a prohibir el seu culte. Avui, ses restes d'en Bassa i en Cabrit descansen per sempre en aquesta capella de la Pietat dins la catedral. I és que la història de la Seu de Mallorca és també la història de Mallorca. Idò, aquesta és, de forma resumida, la història de la catedral de Mallorca. La Seu, amb les seves llegendes, amb les seves anècdotes, les seves pedres i, sobretot, alguns dels seus secrets més ben amagats. Aquesta és la història de la Seu, és també la història de Balears. I al pròxim capítol anirem fins a l'illa del Rei, un illot situat enmig del port de Maó i que resulta clau per a la història de Menorca. Aquí desembarca el rei Alfons III quan ve a conquerir l'illa. Els britànics hi aixequen un dels hospitals navals més grans d'Europa del segle XVIII. I fa només un segle van descobrir un dels secrets més ben guardats de l'illa. Hi havia una basílica paleocristiana.